Els dos últims elements. Els dos últims elements, tot i que en el TFG de pla de màrqueting són dos apartats i, per tant, semblen dos punts petits, són dos macroapartats. Per un costat hi ha el que és el pla d'acció, el mix de màrqueting. Dins el mix de màrqueting, el pla d'acció, hi contemplem no només la descripció de producte, polítiques de preus, fonts d'ingressos, models de distribució, comunicació, sinó que també introduïm com aquesta comunicació que plantegem, com aquestes polítiques de preus, com les durem a terme. Per tant, hi ha dues parts, la part descriptiva i la part, una altra vegada, operativa. Per tant, dur-ho a terme. I aquí, en el dur-ho a terme, en la part operativa, és importantíssim que estigui absolutament ben definit. Es poden utilitzar moltes eines, entre d'elles es pot recomanar el diagrama de flux. Els diagrames de flux ens serveixen per descriure els processos, no només en el pla operatiu, sinó també en el mix de màrqueting. Quan parlem d'un TFG de pla de màrqueting, estem parlant de com es durà a terme i, per tant, l'operativa que s'haurà d'executar perquè aquestes accions sí que es donguin i, per tant, es puguin executar en el mercat. Aquesta és una de les grans diferències amb el TFG de pla d'empresa. En el TFG de pla d'empresa, aquest apartat operatiu ja queda inclòs dintre de la fase operativa. Per tant, no l'hem de descriure en el TFG o en l'apartat de pla de màrqueting del TFG d'empresa. Però en un pla de màrqueting, comptant que és un TFG propi, sí que dintre del mix de màrqueting hem de descriure les accions i l'operativa. I també les hem de descriure perquè ho lliguem amb l'últim apartat, que és l'apartat de conclusions, viabilitat de projecte, on també podem incloure, si no els hem inclòs en l'apartat de mix de màrqueting, els indicadors, les mesures que tindrem en compte per veure si el projecte és viable o no viable. Perquè la viabilitat del projecte la podem estimar, però fins que no es dugui a terme no la podrem predir, no la podrem calcular. Per tant, dins de viabilitat de projecte hi ha d'haver un sentit, una significació, una coherència amb les mesures que utilitzarem per validar si realment les accions que s'han plantejat d'acord amb els targets definits, els objectius marcats i l'anàlisi prèviament executat, tindran sentit o no tindran sentit.